Bé, hem acabat pràcticament el funcionament del programa FreeMind. El següent pas serà fer servir un altre programa. Es tracta de fer servir CoMapping. CoMapping no és exactament un programa com seria FreeMind. És a dir, mentre que FreeMind te l'has de baixar i l'has d'instal·lar, en el cas de CoMapping no és així. És un servei de Web 2.0. Això vol dir que les teves dades, els teus mapes, es troben al servidor, tu no els perds, tu els fas servir, els pots baixar, pots fer coses amb ells, però en principi pensa que estan al servidor, amb la qual cosa això és un gran avantatge. Per altra banda, fixa't que en el cas de CoMapping no es tracta d'un programa que s'hagi d'instal·lar com a FreeMind, d'ús lliure, sinó que CoMapping és un servei que en principi et permet tindre un mes de prova, però si més no, si vols fer servir més, s'ha de pagar. No té un preu excessiu i realment veureu que l'experiència pot interessar-vos. Si és així, doncs ho registreu i no hi ha problema. Quins avantatges tenim a CoMapping? A veure, fixeu-vos. En el cas de CoMapping, el programa és molt senzill, és molt més fàcil potser de fer que no el FreeMind. Té menys prestacions gràfiques, possiblement, però té altres prestacions molt noves i molt interessants. Per exemple, tu fas un mapa i te'l pots guardar per tu, el pots imprimir i és teu. O pots agafar el mapa i el pots compartir amb alumnes, de manera que només el puguin veure. Amb alumnes o amb qui vulguis. Pots posar el mapa en una wiki, el pots posar en el teu blog o a la teva web. Cap problema. Una altra possibilitat és que agafis el programa, facis un mapa, el comparteixis amb un grup de 3 o 4 companys, o amb els que tu vulguis, i es treballis sobre aquest mapa. Aquí hi ha una alternativa força interessant. Per exemple, pots agafar i crear un xat mentre estàs fent el mapa. És a dir, pots xatejar amb diversos companys que estiguin fent el mateix mapa en el mateix moment. Això és el que recomano que feu en grups de vosaltres. D'aquesta manera veureu les possibilitats que té el programa. Veureu que és molt senzill, malgrat estar en anglès. Fixeu-vos que ja hem vist que les imatges parlen més que les paraules i no us heu d'espantar per les possibilitats. Ja veureu que és un anglès senzill i que el que es fa són treballs de tipus estàndard. Espero que tinguem forces CoMappings i que pugueu fer molta feina. Molt bé. Fins ara.